Ha valgut la pena venir a tastar els callos del Migueló. Fan una olor que és espectacular. O sigui, d'aquí estic salivant de fa estona. Ha sigut només portar-los i això ja es veu, hòstia, es veu una salsa consistent, el que diu el Migueló, reducció, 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 hasta que se me pega el 5. Realment em fa molta curiositat tastar aquests callos. Mira que n'hem provat fins a dia d'avui, però crec que és el dia que estic com més expectant a l'hora de provar el plat. Són molt bons. Anem per parts. Són uns callos molt ben guisats, amb molta salsa. Tenen un puntet picant apte per tots els públics, us diria, no és allò un picant de l'hòstia. I tenen un gust pujat que pot recordar el xoriço, però que també és de la sobrassada. És a dir, aquest gust com a pebre vermell, d'embotit, que has estat rostint el xoriço, la sobrassada, molt d'estona deixant el seu greix. Buah, xaval. Tenen molta potència de sabor, molta. La salsa té una intensitat molt bèstia. En positiu, És a dir, són bons. Són molt bons. Joder. Inclús només la salsa i és un xute de gust, de callo de porc ibèric, molt bo. Sabeu quan tasteu una d'aquelles salses densa ben reduïda, que té una potència de sabor com de l'hòstia? Doncs seria el que passa aquí a cada forquillada. Cada forquillada és una explosió literal de sabor. Realment ha valgut la pena venir a tastar els callos del Migueló.